L'Associació de Veïns del Clot Camp de l'Arpa, amb el suport de la FAP, ha fet una exposició sobre l'entorn urbà, on els nens i nenes de diferents centres educatius del barri fan una crítica artística a través del dibuix. Els alumnes de secundària són els protagonistes d'un projecte amb el que es vol arribar a l'anàlisi i la reflexió dels problemes que afecten avui dia el barri. Després de visitar les aules, l'Associació de Veïns presenta més de 50 dibuixos, on nens i nenes de 8 a 12 anys ens diuen què els agrada, què canviarien i què millorarien del barri. Els preocupen temes com la brutícia dels carrers, la manca de civisme o la preservació del patrimoni industrial, i es mostren contents amb els parcs i els espais de lleure. Una selecció d'aquests dibuixos ha quedat immortalitzada en el butlletí de la mateixa Associació de Veïns.